El projecte Orenetes és un projecte que va començar l'any 2007, per tant és un projecte que aquest any farà 14 anys. I, clar, fa 14 anys les webs i les tecnologies eren una miqueta diferents a les que hi ha actualment. Les webs de fa 3 anys ja eren diferents, i imagineu-vos les de fa 14 anys. Per tant, va arribar un punt en el que vam dir que ja calia actualitzar i aprofitar totes les tecnologies que hi ha avui en dia per facilitar la participació en aquest projecte. Aleshores, per això vam valorar crear una nova web i, a més, una nova app, que serà molt més senzill a l'hora de sortir al camp i fer els censos. A part de crear una nova web i una nova app, també vam decidir crear una nova metodologia, que és el que us explicaré ara. I per què ho estem fent? Perquè a vegades ens passava que, tot i que és un projecte bastant senzill de fer servir, de fet és una cosa molt senzilla com sortir al camp i comptar nius, hi havia gent que ho trobava una miqueta complicat, perquè els que ja heu participat anteriorment sabeu que demanàvem censar els nius que trobàvem a una adreça, a una façana i a un pis determinat, i que tot i això era bastant senzill, a l'hora de registrar-ho i d'apuntar-ho, podia ser una mica feixuc per a algú que no estigués molt avesat a fer servir les noves tecnologies, no? Aleshores vam dir, ja que hem de fer una nova app i una nova web, doncs també simplificarem la metodologia i així aconseguirem, o la nostra intenció és aconseguir més dades, perquè la gent que ja està participant ho tindrà molt més fàcil de participar i, per tant, té opció a entrar encara més dades. I també tota aquella gent que deia, ostres, això és massa complicat o que d'entrada pensava que no hi podria participar, doncs ara pensi, ostres, és molt senzill participar, jo també puc participar i vull participar. I, per tant, si tenim més dades i més participants, tindrem més nius censats. I més nius censats vol dir que tindrem més nius protegits, que al final és la finalitat que té aquest projecte en general. Ara començo a explicar-vos exactament de la metodologia antiga a la metodologia nova què és el que estem canviant. Els que ja heu participat anteriorment us sonarà bastant aquest quadradet. Abans, com sabeu, ens descarregàvem una fitxa de camp amb una sèrie de quadrets per anar omplint, que la primera part era aquesta, la de com localitzàvem els nius dins del cens. Abans havíem d'apuntar a quin carrer estava aquell niu, a quin número, a quin tipus d'edifici, si era una casa, si era una església, si era un magatzem, quantes plantes tenia l'edifici que estàvem censant i a quina planta trobàvem els nius. Això era fins ara. Ara això canvia i ho reduïm, ho fem més senzill i la cosa queda així. Ens carreguem el que és les façanes i els pisos. Per què? Perquè era una informació que a l'hora de la veritat tampoc li estàvem donant tantíssima utilitat i, en canvi, podia ser un fre perquè algunes persones participessin. Per tant, vam dir, mira, ho traiem i aleshores quedarà més senzill i més gent hi podrà participar. Com comentava, és la finalitat de fer tota aquesta modificació. Ara, la fitxa aquella, la primera part de la fitxa, d'això es converteix en això. Simplement contem el nom del carrer, el número i el tipus d'edifici, que això sí que ho conservem. Si és una casa, si és un pis. I, a més, s'ha afegit també estructures naturals i ponts, perquè també ens havíem trobat que hi havia algunes persones que em deien que és una colònia de nius que no està ni a un poble, ni a una ciutat, ni a una església, està en una presa, per exemple. Marina, em pregunten què passa si les cases no tenen número. Sí, si les cases no tenen número, el que podeu fer és posar un nom. Perquè jo m'he trobat en pobles, per exemple, que diu cal no sé què, doncs podeu posar això. I si no tenen número directament perquè és una presa i d'això, doncs es posa el nom del carrer i es posa 0 o no es posa res, perquè això passa. Si no té número, no té número, no ens el podem inventar. Aquesta és la primera part, queda clar, que ja simplement no contem façanes ni contem pisos. La segona cosa que canvia, la primera cosa és com localitzem els nius, la segona cosa és no, espera, que continuem igual. Això és un exemple, això, perdó, que m'avanço. Aquí teniu un exemple d'una casa comptant el mètode antic, comptant amb el mètode nou. Això és una casa, una sola casa, on en 3 pisos diferents hi havia nius. Abans, per cada pis i per cada façana fèiem una línia, ara això queda convertit en una sola línia. Si abans a la planta 2 comptàvem 7 nius, a la planta 3 en comptàvem 5, a la planta 4, 4, ara tot això directament queda així. I el que us dic, vosaltres mireu la façana, vosaltres mireu la localització i aneu mirant façana per façana comptant tots els nius. Ja veureu que ara
així com abans havíem d'anar apuntant i sumant a la llibreteta, a la fitxa, com que ara tindrem l'aplicació, per qui faci servir l'aplicació, només serà anar fent servir un mes. Llavors podreu anar sumant més, i serà més senzill per tothom. Vale, ara sí. Això ha quedat clar, Si ningú pregunta res, tothom ho té clar. Sí, hi ha una pregunta. Diu que hi ha nius que estan dins de forats de ventilació dels edificis. Aquests com els contem? Si no els podeu veure... Sí, perdona, jo diria que les orenetes cua blanca no fan nius dins de forats de ventilació. Això és molt típic dels falciots. Llavors, si és una oreneta cua blanca i no veus el niu, doncs no es compta ni ja està, però compte perquè segurament seran falciots que fan els nius dins els forats de les mitgeres. D'acord? No són les orenetes cua blanques. Clar, és que recordeu el que parlàvem al principi. Heu de veure aquest niu. Clar, quan me dius un forat de ventilació, jo entenc que has vist aquest niu dins del forat de ventilació. Si no, si has vist entrar un ocell, probablement no és una oreneta, com et diu el Xavi, sinó que és un falciot. Que, per cert, si veieu entrar un falciot o un ballester amb un forat de ventilació, el podeu entrar al projecte Colònies de Falciots d'Ornito.cat. Però això és altre tema. La següent cosa que canvia, a part de com localitzem els nius, és com contem els nius. Fins ara, la següent part de la fitxa, això tothom que ha fet orenetes li ha de sonar molt, era aquesta. Separàvem els nius artificials dels nius naturals. Això per una banda. Per una altra banda, agafàvem els nius sencers i dins dels nius sencers comptàvem els que estaven ocupats per oreneta, els que estaven ocupats per altres espècies i els que no vèiem senyals d'ocupació. I a banda comptàvem els que estaven en construcció i els que estaven trencats o restes. Com canvia això ara? Doncs a partir d'ara no separarem entre nius naturals i artificials. Tots junts. Ens és indiferent si són naturals o artificials perquè a l'hora de la veritat és un niu d'oreneta, per tant, tampoc és una informació amb la que fem res i no genera tanta complicació de posar un altre apartat aquí. Segona cosa, a partir d'ara ja no els diem nius sencers, sinó que els diem nius en bon estat. I dels nius en bon estat, que de nius en bon estat nosaltres diem tots aquells que veiem que es poden ser ocupats per oreneta, és a dir, nius que estan pràcticament sencers o nius que estan sencers. I aleshores, un cop hem comptat tots els nius sencers o pràcticament sencers que veiem, mirarem quants d'aquests estan actius. El primer que farem és dir, hem vist que de tots n'hi ha 10 sencers i aleshores ens estem una estoneta i mirem, aquest i aquest i aquest, he vist una oreneta que entra i surt, he vist un poll, compto com niu actiu. I després també comptarem, igual que abans, els nius en construcció. Deixem de comptar els nius trencats o restes, perquè al final són nius que igual any rere any estàs comptant una resta o un niu trencat, que és una informació que no ens interessa, si és un niu trencat any rere any, doncs no en fem res. I deixem de comptar els nius ocupats per altres espècies. Però, si veieu un niu en bon estat, ocupat per una altra espècie, jo ho posaria a comentaris, perquè sí que és una informació que ens pot interessar, sobretot per saber quines espècies ocupen aquells nius. I deixem de comptar, el que us comentava, els nius trencats o restes. I dels nius en construcció, els nius que veieu a mitges, clar, encara que veieu el fang diferent i tal, per comptar-lo com a niu en construcció heu d'estar segurs que hi ha una oreneta construint-lo. Heu de veure una oreneta. Si no veieu una oreneta construint el niu, no el compteu com a niu en construcció. Serà com a niu trencat i no el comptarem. I aquí crec que repeteixo exactament el mateix. Només comptarem... Perdona, hi ha una pregunta que potser t'escau respondre ara, és com comptem els edificis que cauen dins de diferents quadrants? És a dir, un edifici que queda partit amb dues unitats de mostreig. Si la majoria de la casa està dins d'un dels quadrats, ens quedem on estigui la majoria de la casa. Si queda per la meitat exacte, d'on te faci més gràcia, bàsicament. Si agafa un trosset, doncs tu on estigui l'adreça. Mira, et diré més, on vegis la porta d'entrada. Normalment és molt difícil que la porta d'entrada quedi just al mig. Si la porta d'entrada cau més en aquest quadrat, doncs compteu en el quadrat que toqui. Jo crec que aquest seria el criteri més fàcil. I aquí diuen que, però quan veus realment que el fang afegit està humit, marró fosc i està afegit d'aquesta temporada, no el comptem? Que es quedi una estoneta a comprovar si ve una oreneta o no. Que es quedi una bona estoneta.
Si al cap d'un quart d'hora no ha vingut ningú, no el comptis. Sí, exacte. És que a vegades es veuen nius que sembla que estiguin en construcció i es veu dos tipus de fang o dos tipus de color de fang i a vegades no és que estigui humit, sinó que és que realment han utilitzat diferent tipus de fang o material. O sigui, espereu-vos a veure si arriba l'oreneta i n'aporta més de fang. Exacte. Aquí és el mateix. Com a niu en bon estat, comptarem tots aquells que veiem sencers o pràcticament sencers, és a dir, tots els nius que poden ser utilitzats. Això us passarà, i ens ha passat a tots que hem anat a fer un cens, perquè abans comptàvem els trencats, però igualment havíem de saber si un niu era trencat o sencer. Com sabem si un niu és trencat o sencer? Una miqueta a criteri lògic, no? Si veieu que un niu està bastant sencer, que pot fer-se servir, doncs el compteu. Que el veieu que no acaba de quadrar i tal, doncs no el compteu. Ara anem a fer una pràctica sobre això perquè a tots ens sortiran dubtes quan estem al camp de no sé si és sencer o no, serà una mica el vostre criteri, però us donarem unes píndoles, 4 criteris per acabar de definir si el comptem o no. Fem el moment interactiu. Jo us ensenyo aquesta foto, que és una foto d'en Xavi. I en Xavi ara us posarà una pregunta i heu de comptar quants d'aquests nius vosaltres creieu que estan en bon estat. Estan sencers o pràcticament sencers i vosaltres diríeu, doncs mira, jo crec que tots aquests sí que poden fer-se servir. Xavi, poses la pregunta? Vinga. Mireu la foto una mica i de les respostes que us apareix aquí a la poll o votacions, quants vosaltres diríeu que estan sencers, pràcticament sencers, en bon estat? Diríeu, home, aquí sí que pot haver-hi polls i pot haver-hi ous sense perill de que caiguin, de que el que sigui. Han votat 3/4 parts de les persones. Mentrestant, ens pregunten, diu que és que, clar, anar amb nens petits que a vegades costa tenir-los 15 minuts allà esperant que arribi l'oreneta. Era en relació al tema del fang mullat o no mullat. Ja, bueno, però clar, quan feu el cens... Jo li he contestat que igualment s'haurà d'esperar davant dels nius per veure si estan ocupats o no estan ocupats. Clar. Sí, al final... A veure, si no, el que et podria suggerir, si tens temps, és si te fa gràcia fer-ho amb el nen, fer un primer repàs i després fer un cens real amb més calma, perquè en realitat per detectar si hi ha activitat o no hi ha activitat dins d'un niu, una estoneta ja has d'estar davant dels nius. Si no, és molt difícil detectar quins tenen activitat i no, si només els mires 30 segons. Clar, el cens requereix el seu temps. Molt bé. Ha votat el 93% de la gent i s'ha estancat ja, vull dir, no està votant ningú més. Bueno, Sí, la gent ha votat majoritàriament que aquí hi ha 5 nius en bon estat. Vale, doncs anem a veure si compartim criteris o aquí què passa. Ta-txan! Molt bé! Pràcticament tots heu contestat correctament. N'hi ha un 14% que han dit 3 perquè igual el 4 l'han vist massa trencat. No, bueno, el 4 i quin més? I l'1 igual. L'1 i el 4 nosaltres encara els consideraríem nius en bon estat. Tot i que el forat és una miqueta gran, sí que es considera que aquí dins hi pugui haver una oreneta. Per tant, aquests els consideraríem bons. Siguiente pregunta, va. Continuem amb el joc. Quants nius en bon estat veus? Llenço la pregunta un moment. A veure si responc bé, perquè ho he fet jo, però me'n recordo quan s'havia posat. El ratolí el veieu? Si el moc? A veure? Sí. Vale. No ho dic perquè a vegades vaig assenyalant i dic igual vaig assenyalant i només ho veig jo. Mentrestant, la gent diu que caldrà posar també el temps d'observació. Suposo que ho explicaràs després, però la resposta és que sí, no? Sí, no hi ha lloc exacte on expliqui, però sí. De fet, és una mica, lo del temps d'observació és una miqueta la manera d'assegurar-nos que el cens que s'ha fet té certa validesa, perquè és el que comentàvem. Si hem fet el cens en, 3 nius, vinga, 4 nius, tal, no és un cens amb dades molt fiables, perquè has d'estar un temps controlant els nius.
Si no, tu ens dius que no hi ha activitat, però és que igual si t'haguessis estat 5 minuts sí que hauries vist activitat. Després ens pregunten, i si no es veu el niu però veiem que surten les orenetes del pati de la casa? No, has de veure el niu. El tema de les façanes, que no ho he dit, clar, dins d'una adreça, no, les cases normalment tenen quatre costats si són en quatre vents, si tenen coses als costats no. Però te vull dir que si queden en un pati interior i tu no pots veure els nius d'oreneta, no es pots comptar. Vull dir, no, el que puguem veure des del carrer, no feu coses il·legals, no us coleu en llocs per comptar nius d'oreneta. El que pugueu veure des del carrer, doncs allò és el que comptareu. Vale? Si veieu orenetes que entren i surten però no esteu veient el niu, no, perquè al final aquest és un projecte sobre comptar nius, no sobre orenetes, sobre comptar els nius de les orenetes. Què ets, Xavi? Han votat 52 persones, 83%, tanquem? Cierra, va, a veure què tal. La major part de la gent ha dit 7 nius. Molt bé, bueno, veig que gent ja bastant entrenada. Un 19% ha posat 5. Vale, aquí el que us volíem marcar és que aquest, que és un niu que està un poc ahí, no? Té el forat gran, però alhora està bastant sencer, com a criteri així general, per quan dubta de no tens clar si comptar-lo com a sencer o no, aquest diem que no el contem com a sencer perquè té el forat massa baix. Vale? Aleshores, aquí, si hi haguessin polls o ous, hi hauria el risc de que caiessin. Aleshores, aquest no el comptaríem, perquè de fet aquest ou, aquest forat, no és tan més petit que aquest. A veure, una mica sí, però en canvi aquest queda una miqueta més amunt. Aquest queda més avall, per tant aquest no el comptem. Vale? Però bueno, veig que en general tothom ho veu més o menys igual. I vale, va, anem a l'última d'aquesta pràctica, mini-pràctica, que està tothom traient superbones notes. Quants nius en bon estat veus? Aquest, què tal? Com va la gent? De moment han votat 31 persones. Ens diuen que si els nius artificials acostumen a estar ocupats o no. No tinc aquesta dada. Tu, Xavi? No. Pot ser que s'ocupin tant com els nius naturals si estan ben col·locats. És a dir, si estan encarats al sud segurament no els ocuparan perquè hi ha massa insolació. Llavors, si estan posats en un lloc adequat, s'ocupen de la mateixa manera que els naturals. Sí, l'important és això. I després també la norma és que si hi ha una colònia a prop, serà més fàcil que s'ocupin que si el poses un niu a un lloc on no s'ha vist mai orenetes. En David pregunta si un nido censado es un nido protegido, ¿se tiene que obtener permiso del propietario del edificio? ¿Permiso para qué? Suposo que per comptar-los. No. No, al final estàs mirant al carrer, és el que us deia, estàs mirant la façana d'una casa. Vull dir, i què passa, que si estàs mirant la façana d'una casa amb prismàtics i algú te diu, què passa? Perquè simplement dieu, esteu fent un cens i no passa res. Si algú es posa tonto, doncs marxeu, que et digui. No és una activitat il·legal mirar les façanes de les cases. És una cosa bastant normal, però bueno, hi ha gent per tot. Però no cal el permís de ningú per dir que hi ha un niu a la façana de casa seva. Val, tanquem la votació aquesta. Tanca. Què dice? 1. Vale. Doncs sí, efectivament hi ha un niu. Vale? Veig que un 17% ha posat 3. 3. Perquè suposo que deuen haver comptat aquest i igual aquest, però veus el que dèiem, aquest té el forat ja massa avall. Aquests tenen el forat massa avall i aquí poses un poll i cau. Vull dir que l'únic que veiem que realment no té un forat massa gros és aquest. La Marta comentava que en una fotografia d'abans hi havia un niu a sota que es veia com si en fossin dos. Jo el que crec que n'era un que estava refet. Crec que aquí el forat era massa gros i l'han refet, crec. Aquest, no? Sí, però podria ser que en fossin dos, no ho sé. Sí, això a vegades no ho saps, A vegades realment hi ha un forat dins d'això que no es veu i són nius dobles. Costa de veure. Si ho podem veure amb els prismàtics ho contem i estem segurs que són dos ho contem, si no ho contem com a un. És el que us dic, un cop al camp ens trobem 1000 coses. Vull dir, una miqueta és establir un criteri bàsic perquè tothom ho tingui el mateix, però a l'hora de la veritat ens trobarem sorpreses que de la vida. Hi ha més preguntes generals, però les vaig guardant pel final. Vale.
En la metodologia, el que hem dit, canviem com comptar els nius, com localitzar-los i la tercera cosa que canvia és el període de cens. Si abans fèiem 2 censos, un de l'1 de maig al 31 de maig i un altre cens del 15 de juny al 31 de juliol, ara tot això es converteix en un sol cens, que es pot fer dins d'aquest període. Des de l'1 de maig fins al 31 de juliol, en el moment en què vosaltres us vagi bé, feu aquest cens. Però només una vegada, no cal fer-lo 2. Per què ho fem? Perquè la majoria de la gent no feia els 2 censos, només en feien un, i és una manera molt més senzilla de fer el cens. Aleshores, el que nosaltres us recomanem és que el cens el comenceu a fer a partir del juny. Sí que a partir del maig es pot començar a fer, sobretot això es fa perquè hi ha moltes escoles que participen en el projecte i els hi va millor participar durant el mes de maig que durant l'estiu, perquè ja estan en exàmens o ja estan en vacances. Però si podeu, us recomanem a partir de l'1 de juny perquè veure més activitat, serà més fàcil veure polls, serà més fàcil veure més moviment. Però bueno, dins d'aquest període tot és correcte. Fer el cens des de l'1 de maig al 31 de juliol és correcte. A veure, hi ha una pregunta que sí que és pertinent fer ara perquè si no se'm passarà. Diu, si veiem un niu sencer però sense activitat, entenc que no el comptem. No m'he explicat bé, doncs. Aviam, tornem-hi. Si veiem... Nosaltres comencem i contem tots els nius sencers que veiem. Nius sencers o pràcticament sencers. Conto. 10. Això ho faig en un moment, perquè estan allà. Aleshores, m'estic 5, 10 minuts mirant quants d'aquests nius sencers tenen activitat. En quants veig orenetes que entren i surten. En quants veig un pollet que treu el cap. Del total de nius sencers que jo he vist... En bon estat. En bon estat, la terminologia. Del total de nius en bon estat que jo he vist, quants tenen activitat. Entonces, lo que ens preguntaven, sí que contem els nius en bon estat. Nosaltres els contem tots els que estan en bon estat. I després mirem quants d'aquests que estan en bon estat tenen activitat. ¿Sí? ¿Lo ha entendido todo el mundo? ¿Me he explicado bien? Sí. Pregunten si es pot fer el cens en 2 dies diferents partint el poble en 2 parts. Sí. Després d'això, de fet, això en parlarem després, però sí. Sí, podeu fer tantes jornades com necessiteu per fer el cens. Ara, de fet, començarem a parlar de la web. Això són totes les novetats que, a nivell metodològic, aquestes són totes les novetats que s'introdueixen. Aleshores, ara passo a ensenyar-vos la superweb nova, que és superxula. A veure... que ens ha costat un muntó de fer. La web estarà exactament al mateix lloc que l'altra, laurenetes.cat. La tenim aquí. Oh, quina web més xula! Aplausos de tot el món. Com veieu, el primer que trobem a la nova web d'Orenetes és que aquí tenim estadístiques. Aquí tenim les estadístiques de l'any en curs i aquí tenim les estadístiques històriques. L'any en curs encara no s'han fet censos, però nosaltres hem estat fent proves i per això trobeu aquestes dades que realment no són res. Són dades de proves que hem fet. Això demà ha de desaparèixer des de zero i començaran a sortir les vostres dades, les dels censos reals que s'estiguin fent el 2021. I aquí tenim les dades d'aquests 13 anys, aquest any seria el 14, d'aquests 13 anys d'història que té el projecte Orenetes. Doncs, per exemple, s'han comptat 220.000 nius en bon estat. Aquests són els nius en bon estat que s'han comptat tot aquest temps. Per tant, són 220.000 nius protegits. Imagina't la feina que heu fet tot aquest temps. En tot aquest temps s'han comptat dades de 570 municipis de Catalunya, però també de les Balears, del País Valencià i d'Andorra, que és on es pot participar al projecte. S'han registrat 2.300 unitats de mostreig. Penseu que les unitats de mostreig no és només un quadrat. El quadrat és la unitat mínima, però una unitat de mostreig pot tenir tants quadrats com vosaltres vulgueu. I per últim, s'han registrat al web 1.500 persones en tot aquest temps. Després d'aquestes 1.500 persones, pot ser que en un cens hagin participat més persones, perquè, per exemple, a les escoles es registra el profe, però participen 20 nens. Aquests no estan comptats, però vull dir que molta gent en tots aquests anys ha participat al projecte. I després tenim aquest mapa tan xulo que una miqueta ve a substituir a l'antic Vegeu Dades. El que passa que la informació que ens dona aquí és una mica diferent. Aquí veiem
informació històrica dels municipis, tots els municipis on s'han censat nius en aquests 13 anys, i si passem la mà per sobre de cada municipi, veurem la quantitat d'anys en què s'ha fet el cens. Per exemple, a Bescanó va fer un any. A Terrassa, 15 anys. Vull dir, de fet, això han de ser 13, perquè suposo que deu comptar els primers anys que encara no funcionava el projecte. A Torà s'ha fet 3 anys. Una cosa que us vull comentar és que el web encara no... Demà estarà 100% operatiu per fer censos, però encara està una miqueta en construcció. Vull dir, hi haurà alguna coseta que encara no acabarà de quadrar perquè estem treballant en ello. ¿Vale? Però que tingueu en compte això, que potser trobeu alguna coseta que no acaba de quadrar. Però demà ja podreu fer un cens normalment, tal com us explicaré ara. Després, aquí tenim les instruccions base per la persona que no hagi participat mai al projecte que entengui una miqueta de què va. Aquí teniu la mateixa informació que teníem a l'altra web, orenetes.cat, sobre l'espècie, per tots aquells que no sapiguin res, què és l'oreneta cua blanca, què menja, d'on ve, tota aquesta informació que per qui no l'hagi vist mai és molt interessant. I aquí el pòster, que això et porta a la botiga de Neus, si el voleu adquirir, el pòster d'orenetes i falciots, ella dibuixa els 5 tipus d'orenetes. Vale. I ara vamos a entrar en matèria. No, espera, primer també us volia parlar d'aquest nou apartat que també és superxulo, que és el nou apartat de dades, que és molt més complet que el que teníem abans, a l'Orenetes antic. Tenim moltíssima informació, podeu mirar-ho del dret i del revés, dels censos que heu fet, dels censos que ha fet el vostre veí, molt, molt interessant. Dividit per municipis, aquesta és la mateixa informació que teníem a la portada, el que passa que aquí està pintat per intensitat, quan més negre és que s'han fet més censos. Després tenim per municipis els nius en bon estat, els nius en bon estat actius, els nius en construcció i els nius totals. Això, demà us ho mireu perquè està molt guai per anar jugant. Després aquí també podem... Hi ha algunes preguntes amb què la web no funciona, que no poden fer segons què. Recordeu que comença demà. Avui no està activa encara aquesta web. A partir de demà. Sí, potser no ho he dit prou, però sí. De moment aquí només puc entrar jo, que soy la jefa. La resta podreu entrar demà. De fet, el cens havia de començar el dia 1, com sabeu, el dia 1 de maig, però com que hem estat fent tot això del web i se'ns ha anat allargant una miqueta, doncs encara no funciona. Però demà, prometido, demà espero que a les no sé a quina hora, ara li diré a l'informàtic a veure a quina hora, demà ja podreu accedir i començar a trastejar tot el que vulgueu. Avui encara no. Aquí teniu informació de per cada any en quins municipis s'havien entrat dades o no. El 2012 es van entrar dades aquí, el 2019 es van entrar dades aquí i també quants nius es van entrar a cada un d'aquests municipis. Hi ha alguns municipis com Terrassa i Mollet que són dels més actius on han entrat dades pràcticament tots els anys i a més compten moltíssims nius. Després aquí també podeu jugar a buscar el vostre municipi, el que us faci més gràcia i saber quants quadrats s'han censat cada any. Jo que sé, el 2017 van censar 4 quadrats. Moltíssima informació. D'això és tot l'històric del propi projecte. Cada any quants municipis s'han censat, quants quadrats s'han censat, quants nius en bon estat. També el resum per municipi, aquí podeu buscar el municipi que més us interessi i aquí aquest gràfic és interessant perquè veiem, aquí és on realment constatem en quins municipis hi ha hagut un seguiment de tots els anys. Si veiem un pic vol dir que només han participat un any, si veiem tota una línia veiem si han estat participant o no i aleshores el que és interessant és per veure si al llarg dels anys el nombre de nius ha pujat o baixat. Aquí, per exemple, en alguns anys ha pujat, aquest probablement és que encara no han fet el cens. I aquest gràfic, que també és molt xulo, podeu veure, a veure, anem a mirar l'últim cens que es va fer, per municipi, mira, el municipi on es van comptar més nius actius el 2020 va ser Olesa de Montserrat. I el municipi on es van comptar més nius sense senyals d'ocupació va ser Sabadell i en construcció Mollet del Vallès. I després aquí teniu aquest mateix tipus de gràfic, però pel tipus d'edifici. El 2020, per exemple,
al municipi on es van comptar més nius a cases i pisos va ser a Mollet i a magatzems va ser a Sant Julià de Llor. Tot això és informació que ja us dic per vosaltres, per revisar, per si algú vol fer algun estudi, la teniu tot aquí per tocar-la i fer el que vulgueu. Vale, ara que ja hem fet un tastet de com és la nova web, anem a veure com podem participar en aquesta nova web. Aleshores, si sou nous, hauríeu d'anar aquí a registre. Vale? Encara no funciona. Demà funcionarà. M'ho han promès, que m'ha costat molt de treure una data perquè funcioni, però m'han dit que demà funcionarà. Els que sigueu nous, entreu aquí a registre i haureu de posar nom, cognom, el mail, no sé, les dades aquestes bàsiques que us demanarà i com si us estiguéssiu registrant a una web nova. Si ja havíeu participat anteriorment a orenetes.cat, haureu d'anar a entrar. Vale? I aleshores aquí veieu que us diu a cosa de canvis tècnics en el projecte s'han anul·lat les contrasenyes de tots els usuaris. Si ja eres usuari del projecte, pots reiniciar la teva contrasenya aquí. Li doneu aquí, posareu el vostre correu electrònic i us enviaran una contrasenya al vostre correu electrònic. Poseu l'email i la contrasenya i ja haureu entrat. I a més trobareu tota la informació que ja teníeu a l'antic Orenetes en aquest nou Orenetes. Jo entro perquè ja estic registrada. Bueno, ara m'aporta aquí. Això és el que us sortirà als que us registreu per primera vegada. Veus? Noms, cognoms, Vale. Aleshores, tot el que és informació pràctica per entrar al projecte ho trobarem aquí, al vostre perfil. Vale? Entreu aquí. Menys gestió d'usuaris, vosaltres tindreu tota la resta de coses. Vale, entrem en matèria. Amb el nou projecte Orenetes podreu registrar les dades. Com sempre, amb una guia, anar-les apuntant al camp i després posar-les al web o des de la nova app. Nosaltres, la nova app només està disponible per Android. Nosaltres us recomanem, si teniu Android, si teniu telèfon i si us agrada, que feu servir l'app. Si no podeu, perquè sou una escola i voleu apuntar-ho a mà, perquè no teniu telèfon, perquè no teniu Android, doncs tenim el sistema de sempre. Jo ara el que faré és ensenyar-vos a fer-ho al mètode tradicional i volia ensenyar-vos com fer-ho des de l'app directament, el que passa que no he aconseguit passar la pantalla del mòbil a l'ordinador i he fet 4 pantallazos, però bueno, ja veureu que és molt fàcil de fer. Comencem pel principi. Tant la nova app, que tingueu en compte, que només és per fer el cens. En la nova app no us podreu ni registrar la unitat de mostreig. Això sempre ho haureu de fer des d'orenetes.cat. Que quedi clar, que des de l'app no et pots registrar. Sí o sí has de passar per orenetes.cat. Una altra cosa és que tu entris a orenetes.cat des del mòbil. Això es pot fer. Però l'app només és per fer cens, no per registrar-los ni per registrar unitats de mostreig. Per registrar unitats de mostreig ho farem des d'aquí. Me'n vaig al meu usuari d'orenetes.cat i li dono a unitats de mostreig. Aleshores, fàcil, li dic nova unitat de mostreig i me surt això. Aleshores, aquí teniu el mateix codi de colors que teníem a l'antic orenetes.cat. Els mateixos quadrats, amb les mateixes dimensions, tot és exactament igual. Però pels que siguin nous o pels que no sapiguin de què va, us explico una miqueta el codi de colors aquest. Els quadrats de color taronja, tot el que us aparegui de color taronja, són quadrats que s'han censat en algun moment en els últims 13 anys. O sigui, en algun moment algú ha censat algun d'aquests quadrats. I per tant, el que us demanem és que si a prop d'on vosaltres preteniu fer un cens us apareix un quadrat taronja, el seleccioneu, perquè és de selecció prioritària. Una cosa que ja s'ha censat, preferim que es torni a censar que no que se censi una cosa nova. Això primer. Aquí hay una pregunta pertinente del David que dice ¿cómo elegir las unidades de muestreo si no están en sitios contiguos? Es decir, están separados. ¿Se puede elegir unidades de muestreo por separado? Ara voy a ello. Hauries de crear 2 unitats de mostreig diferents. Perquè pots crear tantes unitats com vulguis. Primer us explico això i després parlem del tema de los quadrados. Això, unitats de mostreig preferents, les taronges. Quan vosaltres seleccioneu una unitat de mostreig, s'us seleccionarà en vermell. I els que veieu de color gris, això és una cosa que apareixerà ara, això són unitats reservades per les persones que van fer el cens l'any passat. Els que ja heu fet els censos altres anys sabeu que normalment, durant l'abril, us enviem un correu i us diem, escolteu, si has fet el cens l'any anterior,
pots reservar les teves unitats de mostreig fins al 30 d'abril, normalment ho fèiem, ¿vale? Com que aquest any hem anat tard i hem començat el cens tard, us guardarem les vostres unitats de mostreig fins al 31 de maig. I són aquestes que estan en gris. Si ningú més us es pot vendre, ¿vale? Ara, tingueu en compte que el dia 1 de juny, si vosaltres no heu seleccionat aquestes unitats de mostreig grises, quedaran lliures perquè les censi qualsevol persona. Vale? Això tant pels que ja heu censat com que no, que sapigueu que aquestes grises són reservades per qui la va censar l'any passat. Vale? Vale. Entonces, ara, vaig a seleccionar ara una unitat de mostreig, si me deja escribir. Ahí. Vale? Haureu de buscar un municipi, li haureu de posar un nom. Vale. Jo he seleccionat aquest municipi, que és un municipi que jo vaig censar fa uns anys, i com veieu, com que jo ja l'havia censat, m'apareix en taronja. Si jo ara el selecciono, clic, m'apareix en vermell perquè és el que he seleccionat ara. Puc seleccionar tants quadrats com vulgui. Millor dit, puc seleccionar tants quadrats com temps cregui que jo tinc per fer el cens. Vale? Els quadrats sempre han de ser correlatius. No podré agafar aquests. Sempre ha de ser un que estigui al costat. Si vull seleccionar-ho, li fas a sobre, clic, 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 i te'l deselecciona. Vale? Hi havia algú que ens preguntava com puc fer que igual vull fer un cens aquí, però després vull fer un cens aquí. Doncs aleshores hauràs de crear una nova unitat de mostreig. Li poses Cabanabona 1 o el nom que sigui, prueba 1, i a l'altre li poses prueba 3. I ja està. És la manera de fer-los correlatius. Vale? Sí, no, Xavi? ¿He respondido a la pregunta? Sí, totalment. Vale. Com ja tenim seleccionada la nostra unitat de mostreig, li diem crear unitat. I ja la tenim aquí. En aquest moment, si ara pogués entrar a l'app, jo de fet puc, el que passa que no us ho puc ensenyar i per tant no té sentit que ho faci. Però si vosaltres ara haguéssiu fet això i entréssiu a l'app, ja veuríeu que us sortiria allà la unitat de mostreig que heu seleccionat. Vale? Aleshores, anem a fer veure que fem un cens. I per això em descarrego la fitxa de camp, que la tinc aquí. I vaig a fer això una mica petit, i vaig a això una mica petit, i així ho veiem tot. Vale? Que la fitxa de camp és el mateix que us he estat ensenyant abans, que hem vist abans a la metodologia, doncs aquí la tenim sencera. Posa per cas que jo he sortit al camp, he omplert els meus camps, he anat al carrer tal, aquest tipus d'edifici, he comptat tots aquests nius, muy bonito, he llegado a mi casa i vull posar la informació al web. Doncs què faig? Vaig aquí al meu usuari i vaig a censos. Vale? Aleshores, ara comencem a parlar de censos i jornades, vale? Que algú ha preguntat abans. El cens és el que fas dins de la teva unitat de mostreig. Vale? Ara, el cens el pots fer en tantes jornades com vulguis. Si tu, el teu quadrat, que pot ser la teva unitat de mostreig, que pot ser un quadrat o poden ser 20, els quadrats que tu vulguis, sempre que siguin correlatius, pots tardar 20 dies en fer-los. Vale? Aleshores, per cada fitxa que omplis, per cada dia que omplis, ompliràs una jornada. I ja no és només un dia, sinó que la jornada que facis ha de ser seguida. Per exemple, pot passar que tu comences a fer el teu quadrat un dia a les 12 i a les 2 t'entri la gana i vulguis parar de fer el cens, però en canvi necessitaràs continuar més tard. Aleshores, després faràs una altra jornada, ompliràs una altra fitxa, perquè tu diràs, he començat el dia 10 de maig a les 12, he acabat a les 2, i després començaré a les 4 i acabaré a les 6. M'explico? Xavi, tu creus que m'explico? Perquè això és... Sí. Vale, no, dic, perquè és que això és una miqueta... que quedi clar. De fet, és com es feia exactament igual, però, bueno, per si a algú no li està quedant clar. Vale, anem a fer una miqueta pràctica, a veure si així ens entenem millor. Jo tinc aquí la meva unitat de mostreig de Cabanabona, que és la que acabo de crear, i això és el cens. Aleshores, creo una jornada en el meu cens. El primer que faig, copiar les dades que he agafat aquí, no? Doncs la data, poso per cas que vaig començar ahir, ho vaig fer-ho ahir, i, jo què sé, vaig començar a les 6 i vaig acabar a les 7. El que tinc aquí ho poso aquí i deso. I aquí m'apareix la meva unitat de mostreig ja marcada.
Ara aquí m'apareixen aquestes emoticones d'aquests colors. Això m'apareix perquè com aquesta unitat de mostreig jo ja l'havia censat en anys anteriors, m'apareixen les adreces que jo ja vaig marcar en el seu dia. I aquí tenim aquest codi de colors per entendre què volen dir aquestes emoticones amb aquests colors. El que us comentava, aquestes de color taronja són adreces que jo vaig posar fa anys i ara en aquest any encara no tenen dades. Si jo els hi poso dades, per exemple en aquesta, que veieu l'adreça és major 5, doncs li dic afegeix observació i la informació que tinc aquí, però no. Doncs la volco, no? Nius en bon estat. Doncs n'he comptat 7. Actius n'hi havia 4. I en construcció, doncs mira, no n'hi havia cap, 0. I quant de temps? He estat comptant 10 minuts i si vull escriure alguna cosa, tipus si estava ocupat per una altra espècie o el que sigui, o he vist una destrucció de nius, el que a vosaltres us sembli. A comentaris podeu posar el comentari que vulgueu. Afegeix observació. I com veieu, ja se m'ha pintat de verd perquè és una adreça que ja té informació. I aquí també se'ns anirà posant cada adreça que tingui nius. I a més s'anirà aquí rebotant, ho veieu, no? Que xulo que queda. I per una altra banda, pot ser que us aparegui la emoticona aquesta de color gris. Això seria per el que estàvem comentant ara. Si en aquest cens haguéssim fet una altra jornada d'observació, aleshores ens apareixerien algunes adreces que ja hem entrat la informació d'aquest cens, del 2021, ens apareixerien de color gris, vol dir que aquelles ja no hem d'entrar informació perquè ja ho hem fet, i ens apareixerien en taronja les que són d'altres anys i en verd les que estem entrant en aquesta jornada d'aquest any. Espero que m'estigui explicant bé, Si algú no ho veu clar, que m'ho digui. Hi ha una coseta que no sé si vols contestar o després, que pregunten el temps d'observació pot ser un factor determinant. No s'hauria de concretar d'entrada un temps concret? O sigui, no s'hauria de demanar un temps concret? És que depèn molt, perquè pot ser, sobretot és el que us dèiem, si vas a mirar els ocells a primera hora, al matí o a la tarda, probablement vegis molta activitat i igual en 5 minuts una colònia de 10 nius els veus tots actius. Pot passar. I en canvi, si vas a una hora que no toca o tens un mal dia, igual t'estàs un quart d'hora i no veus cap ocell actiu, però en canvi sí que estan actius. Per això no es pot definir. Jo us diria que com a mínim estigueu 5 minuts per cada adreça. Si hi ha diversos nius i tal. També depèn de l'hora, Si a última hora veieu que hi ha molta activitat d'ocells a totes parts i al lloc on esteu no n'hi ha ni un, doncs igual aquell niu no està ocupat. Però per això no es pot dir, doncs mira, heu d'estar tant. Jo he de dir, com a mínim 5 minuts per adreça, no per niu, per adreça. Però vaja, depèn molt. Pregunten si fas observació en una adreça no marcada al mapa, com l'entres? Sí, és el que anava a explicar ara. Clar, ara ens està apareixent una unitat de mostreig que ja hem censat anteriorment. Si és una unitat de mostreig que és nova, com ho fem? Molt fàcil. Fem clic, crea nova adreça i la crees. Poses nom del carrer. Sempre poso carrer major perquè com hi ha un carrer major a tots els pobles, doncs això, així no m'invento. Carrer major número 6. Aquí seleccionarem el tipus d'edifici. Mira, el que us comentava abans, que ara també s'ha afegit estructures naturals i ponts i preses. Que això alguna vegada ens ho havien dit, que hi havia gent que trobava nius a llocs així i no sabia què posar. Doncs mira, ara teniu aquest. Poso que és una casa. Que si es fa una unitat que no ha estat censada abans, cal entrar el nom dels carrers un a un? Sí, el que passa és que si ho feu amb el mòbil, us ho detectarà automàticament. Un cop esteu al puesto, si és un poble molt, molt petit i no té molta cobertura, pot ser que falli. Però si és una ciutat una miqueta gran o hi ha bona cobertura i tal, normalment us apareixerà ja directament el nom del carrer i fins i tot el número. Aquí a Barcelona, per exemple, t'apareix el nom del carrer i el número quan vas amb el mòbil. Vale, el que us comentava, fas clic, poses el nom del carrer, poses el número, selecciones tipus d'edifici, afegeix adreça. Vale. I aleshores, el mateix d'abans, poses el número de nius, tu inventes, molt bé tu i ara, i afegeix observació. Veus? I ara, una altra que tenim pintadeta de verd. Quan ja hem posat informació de totes les adreces que hem posat a la fitxa, fem finalitza. I aquesta informació la tenim aquí al nostre cens. El que us comentava, si ara dius és que se m'ha fet de nit
és que són les 9 de la nit i no he acabat el quadre i no he pogut. I demà continuo. Doncs el que facis al nou quadre ho posaràs aquí. Nova jornada, aquesta l'ha fet el dia 10. Veus? I això que us comentava, us apareix en gris els censos, les adreces que jo vaig censar ahir, això per dir alguna cosa ara, i ara tinc en taronja les que encara estan disponibles per censar. Vale. ¿Todo bien, ¿Todo el mundo va bien? ¿Todo el mundo lo entiende? ¿Nadie se queja? Vale, parece que sí. Quan ja hem acabat, quan ja hem fet tot el nostre cens i ja ho hem posat tot al web i ja estem segurs de que no farem més censos i tal, fem tancar el cens. Vale? És important que tanqueu el cens perquè nosaltres estiguem segurs que heu acabat, que no us heu deixat cap jornada d'entrar, que no us va quedar un carrer per entrar perquè no vau tenir temps, per motiu que sigui. Vale? O sigui, un cop vosaltres estigueu segurs que heu fet tot el cens que teníeu marcat, tota la unitat de mostres que teníeu marcada, tanqueu el cens. Això és com funciona la web. Pregunta si pots tornar a explicar les caselles en gris, si us plau. Sí. Mira, me'n vaig a aquesta segona jornada i apareixen les caselles en gris. Vale? Aquestes caselles són la jornada, una jornada que no és aquesta. A veure si des d'aquí ho explico millor. Això és el cens. Cada fila és una jornada. Aquesta és la primera jornada que jo he fet, vale? Que és la primera que he fet de mostra. I aquesta és una segona jornada que m'estic inventant ara. Vale? Ara posa que l'edito. Podeu editar i esborrar, si us equivoqueu, la jornada. Jo edito aquesta jornada i aleshores això que m'està apareixent aquí, aquests en gris, són de l'altra jornada, de la que he fet abans. I aquesta és la jornada que estic fent ara, el que està en taronja. Què passa? Clar, ell me dirà, aquí ja no pots entrar informació perquè és una jornada que tu vas fer ahir, per exemple. No? Que tu aquesta informació ja l'has posat, per tant no la pots tornar a posar. Tu estàs fent una jornada diferent. La cosa està en que, per posar un exemple, ahir diumenge jo vaig estar fent el cens de 6 a 8 de la tarda i vaig passar pel carrer Major i pel carrer Llarg, per dir alguna cosa. I avui em passo pels dos carrers que em queden. Tu, al carrer Llarg i al carrer Major, només has de passar un dia, ahir, que és quan vaig passar. Avui ja no tornes a passar. M'explico? Passes durant la jornada que fas el cens. A veure si no sé si m'he explicat bé, I això, aquests són els quadrats, els emoticonos grisos de l'última jornada i aquestes són les que em queden per censar. Vale. Doncs ara ja veieu que el web és super senzill d'utilitzar, és similar a com era Orenetes, però en realitat és més senzill perquè tu has de clicar directament al mapa, que abans havies d'anar-ho apuntant a part, ara és com molt més intuïtiu. I ara us explicaré com funciona l'app. L'app ja està disponible, es diu Projecte Orenetes. Si teniu un telèfon Android podeu anar a la vostra botiga d'aplicacions i descarregar-la. El que passa que com que fins demà no us podreu registrar al web, encara no la podreu fer servir. La podeu descarregar, molt bonica estarà allà, però fins demà no la podreu fer servir. Sí, exacte. Això és una pregunta que ens feien. I és justament això. Com que fins demà no podeu triar unitats de mostreig i des de l'app no les podeu triar, s'han de triar des de la pàgina web, l'app la podeu descarregar, però fins que no tingueu unitats de mostreig no podeu fer res. I, sobretot, no us podeu registrar, perquè fins demà no podreu entrar i no podreu obtenir la nova contrasenya per poder entrar, perquè ara podreu baixar-vos l'aplicació, però us demanarà un nom i contrasenya i el nom i contrasenya antic no us servirà. Han de ser els nous. Demà, quan us aconseguiu la nova contrasenya, amb aquella mateixa contrasenya, entreu a l'app i ja tindreu disponible la vostra. Vaig a explicar-vos com funciona l'app, que de fet és idèntica a la web, o sigui, és així tot supermanual, superfàcil d'utilitzar, però ja us dic, no he pogut fer la pantalla en directe, però he fet 4 pantallazos perquè veieu com funciona. El primer que veureu serà això. Hola, Marina. No us dirà Marina, us dirà el vostre nom. I aquesta, super senzilla, instruccions. És el mateix que la pàgina d'instruccions que hi ha a la pàgina web, però potser una miqueta més avesades a com funciona l'app.
però ja veureu que és superintuitiu. Unitats de mostreig. Quan entreu a unitats de mostreig, el que us sortirà és això. Les unitats de mostreig que vosaltres heu registrat al web. Jo aquí he fet un munt de proves, però, com veieu, surt la que hem registrat avui. Bona, doncs ens apareix aquí. I quan fem clic a la unitat de mostreig, ens sortirà la nostra unitat de mostreig. Això, de moment, és només tall informatiu. En plan, mira, dins del mapa la teva unitat de mostreig és aquest quadrat. Molt bé. Però, com us comento, les unitats de mostreig només es poden seleccionar des d'uranetes.cat, no des de l'app. A l'app podreu veure la unitat de mostreig que heu seleccionat des de la web, però no la podreu seleccionar des de l'app. Vale. Volem fer el cens, no? Doncs li donem aquí a censos i quan li donem aquí a censos ens apareixerà aquesta pantalla que, de nou, ens sortiran tots els censos de les nostres unitats de mostreig. Aquí tenim la que hem fet avui de prova i fàcilment que li direm que volem fer una nova jornada. Quan li donem aquí a nova jornada ens apareixerà aquesta pantalla, que és exactament el mateix que hem estat mirant al web. I si volem... Ai, ¿qué hace esto? Ay, ahora no me deja. Ay. Espera, que se ha vuelto loco. Ahí, vale. Vale. Si volem, per exemple, entrar informació, no? El que hem estat comentant, aquí cada adreça és una adreça que jo ja havia censat en un any anterior. Si jo li faig clic, a veure, no sé què tenia aquí posat. Vale. Això és, posa per cas que jo he creat una nova adreça, que he fet clic aquí, en aquesta casa que no hi havia informació, i aleshores puc crear una nova adreça, nom del carrer i número. Què passa? Que com que jo ara no estic al puesto que toca, no estic en aquest poble, d'entrada m'està sortint aquesta advertència, que m'està dient, ei, que no estàs dins del quadrat, que estàs fora. Això està molt bé, perquè si us sortiu us dirà, xato, torna. I a part, te sortirà un punt blau, que és el lloc on tu estàs, que això és superútil, perquè quantes vegades, fent el cens, mirant el mapa que tenim dins del quadrat i no saps on estàs. Amb el mòbil veuràs exactament on estàs. Sortirà un punt blau i et diràs, mira, estàs exactament en aquest carrer, en aquesta casa, davant d'aquesta casa. Estupendo. I quan he fet la prova, evidentment no m'ha sortit el nom del carrer i el número perquè no estic al lloc que toca. Quan estigui localitzat al lloc que toca, normalment us sortirà el nom del carrer i el número. Aleshores, tornem-hi. Jo he fet clic aquí. Ja veureu que haureu d'ampliar una miqueta el mapa per poder seleccionar bé el lloc on voleu posar l'adreça. Premeu 1 o 2 segons i us apareixerà aquesta pantalla. Poseu el nom del carrer, poseu el número, seleccioneu el tipus d'edifici, desa i afegeix observació. I un cop li dono a desa i afegeix observació, m'apareixerà aquesta altra pantalla. Que, ja veieu, és que a tot arreu és el mateix, és super senzill. Quants nius en bon estat? Tornem, per si a algú no li ha quedat clar. Quants nius en bon estat veig? 10. Poso 10. Ara, m'estic 5-10 minuts mirant en quants d'aquests nius en bon estat estic veient activitat. Doncs els que sigui, conto. I després miro quants veig en construcció, quants veig que estan a mitges, però estic veient l'oreneta que l'està construint. Ho conto, miro quant de temps he tardat i si he de fer algun comentari el poso i afegeix observació. Quan li doni afegeix observació, tornaré a aquesta pantalla. Espero que s'estigui entenent bé, així con este invento que he hecho de los pantallazos. Tornaré a aquesta pantalla i podré continuar el meu cens a les adreces que ja tenia o crear noves adreces, el que calgui. Quan he acabat, què passa? Què passa si estic en un poblet que no té quasi cobertura i què passa amb les dades? Es guarden o no es guarden? No patiu perquè les dades es guarden al vostre telèfon. I en el moment en el que el mòbil trobi cobertura, les enviarà al web. Però les dades no s'envien al web fins que li donis a finalitzar. Un cop heu acabat la vostra jornada, el vostre cens, finalitza. En aquell moment les vostres dades queden guardades al vostre telèfon. I en el moment, si no teniu cobertura, en el moment que vosaltres, el vostre telèfon trobi cobertura, s'enviaran al web. I aleshores us apareixeran, al cap d'una estoneta, potser no és automàtic, us apareixeran aquí.
veureu que us aniran apareixent aquí les línies que heu anat fent. Està bé que ho comproveu després per veure que tot ha anat bé i ja està. Dubtes de l'app? Algú diu si a algú no li quadra? Tens el micro apagat, Xavi? Si estàs parlant, no te oïmos. Perdona, tenia el micro apagat. Dic que sí, que n'hi ha uns quants relacionats amb l'app. Mira, la Rosa diu, es poden afegir quadrats contigus a una unitat de mostreig que ja hem agafat o és millor crear una nova unitat? Si... És que no sé si podran. Una unitat de mostreig i pregunta si és millor agafar els nius contigus o crear... Ja, clar, però estic pensant, encara no l'han creat aquesta unitat de mostreig aquest any, perquè no ha pogut. Per tant, en el moment en què la registrin, que registrin totes les que vulguin. Clar, jo entenc que la pregunta és, si ja els havies registrat abans i ara en vols fer més, és que no sé si et deixarà. Si ja té dades la unitat de mostreig, no sé si te la deixarà editar. La qüestió és tu, quan comencis, registra els que vulguis. Si després has acabat ja el teu cens, has acabat la teva unitat de mostreig i dius, home, doncs tinc més temps, tinc més ganes, doncs crea una altra unitat de mostreig, jo faria. Crea una de nova encara que sigui contigua, crea-la de nova. Però en el moment en què ja hagis posat informació, si no n'has posat, posa els que vulguis. Després pregunten, les ubicacions d'antics nius on ja no hi hagi nius quedaran en taronja i s'acabaran eliminant per futurs censos? No, quedaran en taronja i haurem de veure què passa. Si veiem, per exemple, segurament en 2 anys que no hi ha hagut cap informació, igual s'acaben esborrant. Però en principi quedaran allà guardades. Que per cert, m'he oblidat d'explicar-vos una cosa. Mira, em va bé que em facin aquesta pregunta. És que clar, volia acabar el tema de l'app. Una cosa, vale, després són més preguntes, que és que si no me lío. A veure, quan hagueu acabat de fer el cens amb l'app, veniu al web, comproveu que està tot correcte i li doneu tancar el cens, perquè el cens només es pot tancar des del web. O sigui, el web, tant per registrar-se a unitats de mostreig i tancar el cens, s'ha de fer des del web. El cens en si es pot fer des de l'app, però tancar el cens aquí. I aleshores... Justament pregunten que no ha quedat clar quan s'ha de tancar el cens. Cada jornada o al final de totes les jornades? Al final de totes les jornades. Al final del cens. Sí, o sigui, al final del cens vol dir al final de la temporada, quan ja està tot enllestit. Sí, quan tu hagis acabat el teu cens, la història és, tu tens el teu quadrat, fas tot el seguit del teu quadrat. I si ho has fet normalment, a veure, ara sembla molt complicat, però habitualment cada quadrat es fa en una sola jornada. Això és el més habitual. El que passa que es dona l'opció de si algú diu que jo no he pogut acabar-lo en una sola jornada. Però el més habitual és que en una sola jornada acabis el teu cens, el tanquis i ja està. Allà és quan has acabat, quan has introduït tota la informació. Allà és quan es tanca el cens. El que parlàvem de les adreces. Si tu, per exemple, estàs agafant el quadrat d'una altra persona que havia censat anteriorment, et trobaràs les seves adreces. I aleshores aquí, des d'adreces, les pots modificar o canviar la posició si és que aquella persona o tu no havies col·locat correctament aquella adreça. Aleshores posa per cas que jo selecciono la meva unitat de mostratge i aquí m'apareixen totes les adreces que han quedat guardades d'anys anteriors. Si resulta, mira, aquesta, per exemple, està clarament mal posada, perquè la posició ha d'estar... Tingues en compte que canviaràs la posició de les dades associades també dels anys anteriors, d'acord? Ha d'estar sempre al mig de la casa. I aquí també em diu si vull canviar el nom del carrer, tot això és correcte. Mira, de fet, aquí s'hauria de fer una miqueta de repasso. Com que és de prova, no sé si és que les he fet jo malament o així, però ha de quedar clar que l'emoticona aquesta ha d'estar al centre de l'adreça de la casa. Aquesta, per exemple, també estaria malament. Hauríem de dir, edita la posició, d'acord? I la poso al mig. I aquest carrer... Mira, em sembla que aquesta és la que acabem de crear, però això estava mal posada, actualitzar l'adreça. I ja està. Doncs ara sí. Ara jo crec que ja el que és de lo meu ja no us explicaràs més. Ara fes-me preguntes, Xavi. Tienes el micro apagado. Sí, perdona. Intentaré enllestir-les totes. Mira, aviam.
Primera pregunta. El visor permetrà accedir directament amb zoom a un municipi o zona concreta? De cara a la ciutadania és força interessant poder crear un link o finestra que permeti veure el seu àmbit. No he entès la pregunta. Sí, suposo que es refereix en el visor que hi ha al començament de la pàgina web, que es veu al mapa aquell. I pregunta si es podrà fer un zoom a un municipi o zona concreta de cara que la gent vegi on hi ha els nius aquestes coses. Sí, això suposo, no? Què vol dir? Sí, el que passa que aquí no es veuen els nius, sinó que el que es veu són els resultats dels censos. Clar, però això ho podràs veure des de dades. Val. Tu vas a dades, que tarda una miqueta, però suposo que... Però aquí no es pot fer zoom. Però, bueno, tens la informació sobre de cada municipi. No? I per què vol fer zoom? No, diu perquè per la ciutadania que pugui veure quins nius hi ha al seu municipi. On estan. Bueno, aquí ho pots veure. El que passa que no pots veure on són. Clar, suposo que es refereix a abans, no? Perquè abans a vegeu dades tu podies veure exactament on estaven situats els nius i ara no es pot. Sí. És veritat, això. Després, sí, la Meritxell pregunta... Vale, no, doncs això ho apuntarem perquè és veritat que és útil. Sí. Vale, què més? La Meritxell pregunta quin és el moment del dia o moments en què les orenetes estan més actives. Doncs matí i tarda. Sobretot no aneu al migdia. Jo he fet censos al migdia o a la tarda, a l'estiu, que fa una calor que a més dius, muy listo, no és? Però no és que no es veu ni una oreneta, Si vas a les 3 de la tarda, allò al juliol. O sigui, en canvi... Primeres hores del dia i últimes. Sí, sobretot quan fa calor, quan faci més fresqueta, a última hora, ara fa poc vaig estar d'excursió i a les 6-7 de la tarda era un festival. Vull dir, i si vas al matí... Ara no cal anar molt d'hora, a l'estiu aneu una miqueta d'hora, perquè és que a la que fa calor no es mou res. L'Oriol pregunta, cada unitat de mostreig només el fa una persona, no? O sigui, que si ja hi ha algú que la va fer i té preferència, no la podem triar. Vale. Fins al 31 de maig. Vale? Aquest any. La gràcia és que tu adoptis una unitat de mostreig i la puguis fer cada any. Per això et guardem la teva unitat de mostreig perquè no te l'agafi algú altre. I normalment això ho fèiem a l'abril. Et guardaven aquella unitat de mostreig perquè tu la poguessis reservar. Però com que aquest any anem tard, es guarden fins al 31 de maig. A partir de l'1 de juny, totes les unitats de mostreig que no s'hagin ja reservat estaran disponibles per tothom. Vale? Em sembla que... Sí. Aquí una pregunta que no sé si sabrem respondre. La Marta diu, nosaltres farem el cens a Esterri i a Sort com a centre educatiu i volem provar de fer servir l'app. Tindrem alumnes escampats amb diferents professors treballant simultàniament censant diferents quadrants. Podem tenir l'app oberta amb el mateix usuari en diferents dispositius per entrar les dades tots alhora? Això és una pregunta que no sé, ja va sortir l'altre dia i ho he de preguntar perquè no ho sé. Jo d'entrada, ho preguntaré, és la Marta Navarro, no? Sí. Vale, ho preguntaré perquè és probable que això surti més vegades, perquè jo sempre he treballat amb la idea de que si ho fa una escola o un grup de gent potser és més fàcil fer-ho escrit. El que passa que, clar, després has d'entrar a l'ordinador i és el doble de feina. Però, ho preguntaré, a veure si es pot fer, perquè no tinc clar que es pugui fer, si es pot arribar a col·lapsar, que diverses unitats de mostreig vagin entrant a l'hora. Jo ho pregunto i en tot cas t'ho dic, Marta, perquè no ho sé. La Susanna diu, els individus tornen als mateixos nius de l'any anterior o el primer que arriba agafa el niu que està millor? Aquesta pel Xavi, que és l'ornitòleg. En general, les orenetes, tant la comuna com la cua blanca, són bastant fidels als nius. O sigui que generalment, si no han tingut cap problema a la zona d'hivernada, acostumen a ocupar els mateixos nius any rere any. Sí, no? La Marta un altre cop. Un dubte. Si el quadrat ja havia estat censat, sortiran les xinxetes taronges d'on s'havien detectat nius els anys anteriors? Llavors, si tornes a detectar nius allà, selecciones la xinxeta i llavors volques les dades allà, número de nius, etc. Però et torna a fer teclejar l'adreça i el nom del carrer? No. A veure. Censos... Per exemple, això, no? Clar, si jo, aquesta que és una xinxeta, com diu, que ja s'havia censat en l'any anterior, jo li dic i veus, ja me surt el nom del carrer i el número. I a l'app igual, A l'app sortirà això i simplement hauràs de dir afegeix observació.
Només hauràs de posar les dades dels news, però no la de l'adreça, quan és una adreça ja registrada. El Joan Pujol... Perdó, potser que comentem una cosa. A partir de demà s'obre realment el període d'ascens, perquè la web funcionarà, l'app també. Per tant, nosaltres la setmana vinent farem una sessió, un Instagram Live, per respondre a totes les preguntes que quedin a partir de que ja hàgiu començat a provar l'aplicació i la web. Per tant, la setmana vinent farem un live a Instagram en la qual ens podreu preguntar: escolta, he provat de fer funcionar l'app i he trobat aquest dubte o he trobat aquesta cosa que no m'acaba de funcionar. Per tant, ara esteu fent preguntes, algunes de les quals, quan feu servir l'app o la pàgina web, se us resoldran, perquè és bastant senzill. Si un cop hàgiu començat a utilitzar la web i l'app, teniu dubtes, la setmana que ve les contestarem. Segueixo. Exacte. Joan Pujol, els que coordinem diverses persones en diversos quadrats d'una unitat de mostreig, serà possible que entrin dades amb l'app amb un usuari únic? És el que preguntava la Marta. O bé podem supervisar les dades si entrem amb un usuari propi? És el mateix. Sí. És que això és un dubte que està per resoldre, que no ho tinc clar, perquè això està molt pensat perquè ho faci servir una sola persona, és com individual. Ho pregunto. Jo d'entrada, si volguéssiu començar demà, és que ho volem fer ja, jo ho faria escrit per estalviar-nos problemes, però ho preguntaré. Pregunta-li el mail d'aquesta persona perquè poder-li contestar també. Joan Pujol, ens pots passar el mail per privat, pel xat o per on vulguis? Sí, o me l'envies si vols, o si Joan. O a la Marina directament, com vulgueu. I així, quan ho pregunti, que us pugui dir personalment. La Maria pregunta: l'app funciona igualment sense connexió a internet per no fer servir les dades de mòbil? Sí. De fet, el més interessant, que és que us vagi apareixent el puntet blau d'on són, això funciona sempre, que és el GPS. Això funciona sempre. I sí, ha de funcionar. El que potser... Hi ha una cosa que m'he oblidat d'explicar, que tonta. El que potser falla és això, justament, lo de les capes, que podeu anar canviant les capes. Podeu seleccionar la capa que us faci més gràcia a vosaltres. I això està tant al web com a l'app. Pot ser que si us poseu sense dades, no pugueu anar canviant les capes. Es quedi només la que teníeu en un principi. ¿Vale? Però sí, ha de funcionar igualment, sense connexió. Una altra, la Mary diu: teniu alguna plantilla de fulletó informatiu sobre el projecte i la importància de conservar els news que es pogués imprimir i repartir en aquelles cases que n'hi hagi? No. Hi ha informació al web, tota la que vulguis, però no està en un format de divulgació i conscienciació. Això no ho tenim. Una altra persona que diu el mateix, que es troba en la mateixa situació, que hem treballat amb un usuari, que és el Centre Excursionista de Terrassa, si ens podeu informar sobre aquest dubte, és a dir, si poden fer servir, ja informarem, la Glòria Vila. Vale. La Maria Busquets també ho voldria saber. Vale. La Glòria és amb qui vaig estar l'altre dia. Maria Busquets. Vale. La Laura diu: fa uns anys sí que tenia un petit dossier sobre tota la informació. No ho sé. Una pregunta si tenim alguna presentació o petit vídeo per fer la presentació a les escoles. No, però això quedarà penjat a YouTube. No sé. Després també la idea és a la llarga fer uns vídeos més, en plan, un vídeo tutorial de entra aquí, entra allà, una mica com hem fet avui, però sense preguntes i tot més senzill. La idea és que això estigui, un cop la web ja funcioni 100% operativa, o sigui, la setmana que ve ja els pengem i els pugueu compartir, els videotutorials. I després, si no, hi ha aquesta presentació, però clar, no sé si és una mica llarga per posar-la en una classe. I amb això ja estarien totes, de fet. Vale. Pues, si vols fer la teva part, i també recordeu que em podeu escriure a marina.cuito@ornitologia o orenetes@ornitologia, que també soc jo. Si teniu dubtes de no funciona, tal, escriviu-me sense problema, sobretot al principi, que pot ser que alguna cosa no quadri. M'escriviu i jo intento resoldre. Sí, si un cas faig jo la meva intervenció, que és molt curta perquè se'ns ha anat molt el temps. Sí, jo pensava que no, jolín, com m'enrotllo. Jo pensava que no, que seria una horeta, però... Com una persiana, realment.
Com una persiana, mare meva. És que no me dices que me calle, pues... Val. Veieu-la... Yes. D'acord. Jo l'únic que volia explicar-vos una mica és la importància de fer la feina que esteu fent realment. A veure, a l'ICO sabeu que bàsicament la nostra funció és a través de projectes de ciència ciutadana recopilar informació que serveixi per la protecció dels ocells. Llavors, tenim diversos projectes de ciència ciutadana, un dels quals és Ocells als Jardins, que bàsicament consisteix en censar com a mínim 2 cops durant l'any una zona verda urbana, com més millor, però com a mínim 2 cops a l'any, és bastant senzill. Hi ha un altre projecte, en canvi, que és molt més complex, que és el programa SOC, que consisteix en fer uns transectes de 3 quilòmetres i apuntar tots els ocells que veus i sents a banda i banda de l'itinerari. D'acord? I després tenim 3 projectes més, que són el projecte Orenetes, que ja sabeu sobradament de què va, el projecte Nius, que consisteix en, si trobeu nius tant naturals com artificials, apuntar algunes dades de nidificació, o el Ornito.cat, que és el portal en el qual pengem i compartim totes les observacions, no només d'ocells, sinó també de mamífers marins, ratpenats, altres mamífers, rèptils, amfibis, odonats, propalòcers, ortòpters, coleòpters, cigales, crancs de riu, peixos, bivalves i orquídees. D'acord? Aquí és on qualsevol persona que vulgui compartir observacions de tots aquests grups taxonòmics ho pot penjar. D'acord? Doncs bé, per què us dic això? Perquè justament aquests 3 projectes, l'Orenetes, el Nius i Ornito.cat, són els projectes que nodreixen això, el Visó Nius, que és un projecte bastant nou del qual n'estem molt orgullosos, fixeu-vos. Bàsicament, el Visó Nius consisteix en, a través de tots aquests projectes de ciència ciutadana que he comentat, totes les dades sobre nius d'espècies que crien en edificis, espècies protegides que crien en edificis, van a parar en un portal que es pot consultar amb 2 nivells diferents. Mireu, hi ha un tipus de... O sigui, aquest visor es pot consultar d'una manera que és bàsicament per tècnics de la Generalitat, tècnics dels municipis o gent especialitzada, que és un nivell, òbviament, una mica restringit, que és aquest d'aquí, que bàsicament aquestes persones que tenen aquest permís el que poden fer és això, bàsicament, consultar qualsevol municipi de Catalunya i mirar quins són els nius que hi ha i on estan, de totes les espècies, bàsicament orenetes, falciots, però també totes les que tenim recollides a nius.cat i a ornito.cat, d'acord? Repeteixo, aquest nivell és només per tècnics municipals que poden consultar només el seu municipi, però també per tècnics de la Generalitat i altres persones i altres científics, d'acord? I científics. Llavors, hi ha un altre nivell, que és aquest d'aquí, que el pot consultar tothom. És a dir, qualsevol arquitecte, qualsevol aparellador, qualsevol paleta, qualsevol persona que vulgui fer una reforma a casa, a través d'aquest servei, pot consultar d'aquesta manera. Feu zoom al visor, trieu el carrer i el número del qual voleu saber les dades, poseu el vostre correu electrònic aquí i ho envieu. D'acord? Llavors, al cap de pocs segons, rebreu una informació com aquesta, un PDF que us dirà, en aquest cas, la consulta 2969 del 21, usuari, en aquest cas jo, data de consulta, coordenades consultades, municipi, el Prat de Llobregat. Això ho he fet a l'atzar, per tant, et diu, a data d'avui, a la nostra base de dades no hi consta que hi hagi cap niu situat en aquest lloc o fins a 25 metres al seu voltant, d'acord? Que és el radi aquest de color vermell. Per tant, això és una fitxa que genera automàticament en qüestió de segons a partir d'una consulta que pot fer qualsevol persona. I això creiem que és molt interessant. Òbviament, hi ha uns quants disclaimers d'aquests que el que diuen bàsicament és que el fet de que nosaltres no tinguem coneixement de que hi hagi un niu no vol dir que no hi sigui. Vol dir que no tenim dades d'aquest niu. D'acord? I en tot cas, creiem que aquesta és una de les funcionalitats més importants i més interessants que té tot això que estem fent entre tots. O sigui, tots aquests projectes, inclòs Projecte Orenetes, bàsicament pel que serveixen és per crear coses com aquestes. D'acord? Una eina útil i realment ràpida que et permet consultar en un determinat edifici de tot Catalunya si hi ha nius d'espècies protegides o no. Per tant, si has de demanar algun tipus de permís especial en cas que vulguis fer algun tipus de reforma. D'acord? Això és materialitzar una mica totes les dades que ens envieu a partir de projectes com Orenetes. I ja està, ja us he dit, molt curtet, molt curtet. Molt bé.
Veig que... Ah, vale. Es que el David César ens preguntava bajo qué ley están protegidas las orenetas. De memòria no ho sé, ho estava intentant buscar, Sí, és el però decret, no recordo. tenen diverses proteccions, a nivell estatal i a nivell autonòmic també. A nivell autonòmic estan protegides com a espècie migratòria i a nivell estatal estan protegides com no sé com li diuen, espècie d'especial protecció o una cosa així. I, per tant, la llei diu que està prohibit destruir els seus nius, els seus polls i fer-los mal. I les multes poden ser supergrosses de fins a 200.000 euros. Sí, és un decret legislatiu del 2008, em sembla, i si no m'equivoco està a la pàgina web i surt. Sí, jo és que ho he buscat diverses vegades perquè m'ho han preguntat i m'he estat llegint la llei i tot, vull dir que la llei existeix. El tema és si mai s'ha arribat a aplicar mai una multa per destruir nius, això no ho sé. Si trobeu algú que destrueix nius o així, agents rurals sempre, Sempre truqueu a agents rurals i ells intentaran mediar i per això també tenim l'eina d'orenetes.cat per demostrar que allà hi havia nius si algú s'ha dedicat a destruir nius, per exemple. Sí, exacte. De fet, a qualsevol intervenció que es vulgui fer en un lloc on hi ha nius d'oreneta cua blanca, per exemple, requereixen d'un informe favorable per part dels agents rurals. I en cas de que veieu algun tipus d'acció que no estigui clara, la manera més fàcil és trucar al 112, que us posin en contacte amb els agents rurals i ells se n'ocuparan. Pot ser que es traslladin o pot ser inclús que t'obliguin a prendre mesures compensatòries, com ara posar nius artificials en un altre racó. Sí, és el que estava dient ara, no? Que si vols pintar una façana que fan els agents rurals, el que us diran sempre, si és obligatori treure un niu, és que es treguin fora d'època de nidificació, això d'entrada. I aleshores, en tot cas, intentaran el que diu el Xavi, posar una mesura compensatòria com posar un niu artificial en un lloc similar o així. Però el que és important és no destruir un niu en època de nidificació perquè només faltaria que es perdés. I després el Joan està comentant que caldria fer recordatori als ajuntaments de l'obligació de consultar la possible existència de nius protegits. De fet, és obligatori perquè el propi Ajuntament de Barcelona exigeix un informe del Bisonius, el que us estava ensenyant el Xavi, per fer qualsevol afectació a la façana. El que passa és que no tots els ajuntaments ho apliquen. L'Ajuntament de Barcelona sí que ho exigeix, però no tots. Aleshores, cada ajuntament és una història. El Joan també diu que la policia també pot aixecar actes i parar obres si no hi ha autorització. Mira, jo aquesta setmana ho he fet, diu. O almenys expedients sancionadors per part dels agents rurals. Mira, veus gent que s'ha mogut i sap una mica de què va. I què diuen per aquí? Jo soc tècnic de l'Ajuntament i va molt bé, es poden posar condicionaments a tot tipus d'obres. En una denúncia de destrucció de nius als agents rurals ens van demanar si teníem fotos d'abans i de després perquè si no, no tenien armes. Seria interessant fer fotos de totes les colònies de nius. Això és veritat i és molt interessant, és cert. Si podeu fer, sobretot de les colònies més importants, si podeu fer fotos i així també és una mostra més. De totes maneres, si hi ha un històric de dades en les quals pots demostrar que durant l'any anterior, per exemple, estaven ocupats, amb això ja crec que valdria. Sí, però igualment sí que és veritat, perquè jo també ho he parlat amb algú que m'ho ha dit, que si tens fotos, millor. Clar, no es tracta de documentar potser tota la teva unitat de mostreig, però colònies grans o així sí que val la pena fer alguna foto. Però igualment, entre que queden les restes i que tu queda marcat al web, ja és una arma, ja és alguna cosa. I també, que és, com diu el Joan, fer petits dictes informatius que arribin als ajuntaments. Sí, és una cosa que podem fer a la llarga. De moment, deixeu-nos amb el projecte endavant i després a veure si podem fer alguna coseta més per això, per conscienciar els ajuntaments. Perquè ens arriben moltes denúncies d'això que comenteu constantment. Nosaltres fem el nostre granet de sorra, que és aquest, no? Intentar que la gent sensi nius, conscienciar la població, que quedi aquest registre, però bueno, encara queda feina per fer. I tothom que participa al projecte ajuda, perquè només el fet que vegin algú censant els nius ja et pregunten què passa, saps? I que puguis explicar i que tothom, que la gent, clar, el que està fent el cens ja té la informació, poder facilitar aquesta informació a algú que potser no la sap. Hi ha gent que destrueix nius per absolut desconeixement i a vegades només explicant-ho ja estàs fent una gran tasca. Només aquesta feina que esteu fent els voluntaris ja és una gran cosa. Per tant, doncs això, que molt bé. Bueno, què? Hasta aquí, Xavi? Sí, deixem-ho estar, hem fet 1 hora i mitja.
Sí, sí, Recordeu que aquesta sessió estarà penjada a YouTube, com a molt tard demà al migdia, i que la setmana vinent farem una sessió d'Instagram Live per respondre preguntes un cop ja hàgiu testat la web i l'app. Eso. I per qualsevol cosa ja sabeu on som, a l'ordinador. Pues que gràcies a tots per participar en el projecte, per l'interès, per haver estat aquí a la formació i res, i que fins aviat i que vagi molt bé el centre aquest any, vale? Molt bé. Vinga, merci. Gràcies a tots. Adéu, adéu. Gràcies.